i ara tindrem los pilars o pilar feminista. Només de dones i de totes les colles que han volgut assistir de tot el territori. Exclusivament de dones de les colles del Camp de Tarragona, necessitem dones amb voluntat de col·laborar en la pinya d'aquests pilars. Anem a crear un cercle al voltant d'aquestes dones tan fortes i tan poderoses. Vinga. Va, Anna, Sara. Sí? Vinga, va.